Els Mossos d'Esquadra van detenir diumenge passat, 21 d'agost, un home de 36 anys com a presumpte autor d'un robatori amb força. Els fets van tenir lloc la matinada del passat 17 d'agost. Els Mossos van rebre un avís d'un possible robatori en un restaurant de les Masies de Voltregà. En arribar al lloc dels fets, els agents van trobar-se amb el propietari, que els va explicar que s'havia topat amb dos homes a l'interior de l'establiment manipulant les màquines escurabutxaques, qui, en veure sorpresos pel propietari del local, van escapar-se per una finestra descuidant-se algun dels objectes que portaven. Els Mossos, fent el recorregut de fugida dels autors, van localitzar un cotxet de nen petit carregat amb dues bateries de vehicle, eines i un telèfon mòbil. Arran d'aquests fets, es va obrir una investigació que va determinar que el telèfon localitzat era d'un dels autors, el qual van localitzar el diumenge passat a Vic i que va acabar detingut com a presumpte autor del robatori al restaurant. La investigació continua oberta per tal d'identificar el segon implicat, així com per determinar l'origen de les bateries. El detingut va passar el dilluns a disposició del jutjat d'instrucció en funcions de guàrdia de Vic.